Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Reformes Gual. Si ho vols, ho pots fer. Truca i informa't sense cap tipus de compromís. La qualitat i servei al millor preu. Reformes Gual. Maria Jesús, formatges i embotits selectes al Mercat de Tortosa, patrocina aquest espai. Forés i Cid Canceladés, patrocina aquest espai. No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem. Il·lusionats, esperant-los, l'Ajuntament i tota la ciutat, especialment els xiquets i xiquetes, perquè sabem que s'han portat molt bé i que estos reis vindran carregats de regals per a tots ells, també per a totes les famílies. Segurament que algú s'emportarà una mica de carbó, però jo com a alcalde el que demano és que majoritàriament el que facin és regalar molts de joguets, que a la nostra ciutat també ens porten prosperitat, ens porten salut, ens porten també, ja que venen pel riu Ebre, una defensa del nostre riu durant este 2024, i evidentment els han preparat una cavalcata on participaran moltíssimes persones. Jo com a alcalde vull donar les gràcies a totes les entitats, a tots els voluntaris i voluntàries que hi participaran. Avui serà, sembla, un dia de Reis en un temps que tampoc ens acaba d'acompanyar ni aquí ni a la resta del país, però més enllà d'això penso que l'important és la il·lusió de tothom, especialment dels infants, i per tant esperem que tot surti bé i que els Reis ens visiten amb molta il·lusió per a que l'any que ve tornen a vindre aquí a la nostra ciutat. Thank you.
xiquets i xiquetes de Tortosa i de la comarca. Esta nit sabreu si aneu a dormir pronte, si després de que passen els Reis, penseu que tenen moltes cases i molts de regals a repartir, de poder arribar de matí o arribar esta nit. Però porteu-vos bé una última nit per a rebre demà els vostres regals. No sé si han sortit ja, encara no han sortit, veritat? Els Mags, benvinguts a la ciutat de Tortosa! Benvinguts als Tres Reis aquí a la nostra ciutat. També donar la benvinguda a tota la gent que avui està aquí a la plaça, especialment als xiquets, a les xiquetes i a totes les famílies. La ciutat de Tortosa, benvolguts, Menchor, Gaspar i Baltasar, estem molt contents de que haguéssiu vingut una altra vegada aquí a través del nostre riu Ebre. Sabem que ha costat molt que arribeu, però finalment heu vingut pel nostre riu, símbol de la nostra identitat. I el primer que us demanem és que ens ajudeu a defensar el nostre riu durant aquest any 2024. També us demanem que portéssiu molt de regals a tots els xiquets i xiquetes de la ciutat, que sabem que s'han portat molt i molt i molt bé. Que portéssiu foc de carbó, l'únic que sigui necessari per a aquells que han fet alguna cosa que no tocava, però sobretot que portéssiu regals. També, evidentment, vos demanem que portéssiu il·lusió i pau aquí al nostre món i al nostre país. I sobretot, ara us donarem les claus de la ciutat per a que poguéssiu entrar a totes les cases de tots els xiquets i xiquetes. Aquí les teniu. Fort l'aplaudiment per l'entrega de les claus que fa el senyor alcalde Jordi Jordan als Tres Reis d'Orient. La clau cobri totes les cases de Tortosa. I esperem que en aquestes claus poguéssiu repartir tota la il·lusió. I ara res més, us han preparat una cavalcada amb moltíssima gent per a que poguéssiu passejar per la nostra ciutat. I com és habitual, ara us donem també la paraula per a que us poguéssiu dirigir a tots els nostres xiquets i xiquetes. Dirà unes paraules Sa Majestat el rei Gaspar. Bona nit a tothom. Vam passar molt contents de veure les vostres cares i mirades plenes de joia. Aquest any hem tornat perquè sabem, els nostres patges ens han dit que us heu portat molt bé, que heu sigut molt bons xiquets, que us heu esforçat per millorar, per créixer i per compartir amb els amics. Per això hi heu fet amb molta il·lusió. El meu desig per a vosaltres, a banda de portar-vos molts regals, és que tingueu un 2024 ple de salut i de joia. Moltes gràcies. Fort l'aplaudiment per a Sa Majestat Gaspar en les seues paraules. I ara té la paraula Sa Majestat Melcior. Bona nit, gent de Tortosa. Realment dona goig veure esta plaça de l'Ajuntament tan plena de gent, tan plena d'il·lusió, tan plena de pares, mares, iaios, iaies i sobretot xiquets que en esta cara d'il·lusió mos omplin el nostre cor. Aquí dalt a la xiquina hem deixat l'assumpte tot preparat. Tenim allí els camells, tenim alfombres màgiques que podem córrer el més ràpid possible i ho tenim tot preparat. Només vos demanem una cosa, sobretot quan acabéssim la cabalgata, sopeu, anem a dormir pronte per a que demà de matí al puesto que vosaltres ja ho teniu reservat poguéssiu trobar allí tots els joguets que heu demanat. Realment és un goig, és una gran alegria poder estar aquí entre els vatres. Porteu-vos bé, que l'any que ve, si aquest any portem de valents de joguets, l'any que ve ne portarem molts més. Moltes gràcies. Fort l'aplaudiment per a Sa Majestat Melchior. I finalment tindrà la paraula Sa Majestat Baltasar. Hola a todos, queridos niños y niñas, apreciada familia. Me honra un año más poder estar aquí en Tortosa,
con todos vosotros. Como sabéis, vengo de muy lejos con el deseo de cumplir con vuestros sueños y vuestros deseos. Mi profundo deseo es la paz para todos el mundo. Feliz Día de Reyes. Gracias. Per Sa Majestat, Gaspar Monfort i Baltasar.
Si m'equivoco en alguna coseta, però...
Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Reformes Gual. Si ho vols, ho pots fer. Truca i informa't sense cap tipus de compromís. La qualitat i servei al millor preu. Reformes Gual. Maria Jesús, formatges i embotits selectes del Mercat de Tortosa, patrocina aquest espai. Forés i Cid Canceladés patrocina aquest espai. No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem.